Bon dia a totes i a tots. Anem a llegir la declaració institucional amb motiu del Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra la Dona. Si et maten, trauré els braços de la tomba i seré més forta. De Minerva Mirabal. Un any més i coincidim el 40 aniversari de la seva Constitució, la Federació Espanyola de Municipis i Províncies renova el seu compromís amb la igualtat i contra la violència de gènere i mostra la seva preocupació davant l'augment dels assassinats de dones a mans de les seues parelles i exparelles i davant de l'escalada de violència vicària. Han passat 4 dècades des que Llatinoamèrica va marcar el 25 de novembre com el Dia Internacional de No Violència contra les Dones, en honor a les dominicanes Minerva, Pàtria i Maria Teresa Mirabal, 3 germanes assassinades el 25 de novembre de 1960 per ordre del dictador Rafael Leónidas Trujillo, del qual eren opositores. 20 anys després, Nacions Unides declarava aquesta mateixa data com a Dia Internacional de la Eliminació de la Violència contra la Dona. A Espanya, la Constitució del 1978 consagra, a través dels seus preceptes, la igualtat real i efectiva, així com la plena participació de tota la ciutadania en la vida política, econòmica, cultural i social, en l'article 9.2. La igualtat de sexes, de l'article 14, el dret de la vida a la integritat física i moral sense que puga ser sotmesa a tortura ni a penes o tractes inhumans o degradants, de l'article 15. El dret de la persona a la llibertat i la seguretat, article 17. I el dret a la intimitat personal i familiar, de l'article 18. I el 2004, l'aprovació de la Llei Orgànica de 28 de desembre de mesures de protecció integral contra la violència de gènere va suposar un pas més en la lluita contra la violència de gènere. A pesar de tots els esforços, la històrica desigualtat entre dones i homes continua afectant no només la seva integritat física, sinó el reconeixement de la seva dignitat. I és per això que, gràcies a la consciència social i al rebuig de la ciutadania, Espanya ha estat el primer país a acordar el 2017 un pacte d'estat contra la violència de gènere. En tot moment, les entitats locals hem estat i seguim estant al costat del costat de les víctimes, impulsant el debat polític perquè allò públic deixi de ser privat, recolzant la legítima reivindicació del dret de les dones a no patir cap mena de violència i abordant des d'un enfocament multidisciplinari la planificació de les polítiques locals, l'acompanyament integral de les víctimes i el desenvolupament de les mesures de sensibilització i prevenció adreçades al conjunt de la ciutadania. Per la nostra proximitat, els ajuntaments, diputacions provincials, cabildos i consells insulars assumim la implementació directa de normes i plans amb mesures específiques que afavoreixen la igualtat d'oportunitats. Redoblem els esforços en la detecció de la violència de gènere en totes les formes i en tots els seus àmbits i dissenyem des de la defensa dels drets de les dones polítiques integrals per superar aquesta una xacra social que ha tancat milers de llibres. Per això, els governs locals reunits en la Federació Espanyola de Municipis i Províncies convidem totes les entitats locals a adherir-se a aquesta declaració i ens sumem a totes les veus que clamen per un futur en igualtat. Reconeixem la gravetat de la violència masclista com un problema polític de primer ordre, de salut pública i com un greu atemptat als drets humans fonamentals. Assumim la responsabilitat en el procés d'intervenció amb víctimes de violència masclista i defensem el principi de reparació de totes les causes. Alertem sobre l'augment dels assassinats masclistes i manifestem la nostra preocupació davant la violència vicària i davant el desencadenament que pateixen els orfes i les orfes. Recordem que cal garantir que la igualtat del gènere i els drets de les dones com a element clau per garantir la recuperació social i econòmica
de totes les persones a nivell global. Defensem la necessitat de promoure accions globals consensuades que garantisquen la continuïtat de les polítiques adreçades a l'alineació de les normes socials discriminatòries i reforçament dels programes de prevenció i lluita contra la violència de gènere. Demanem la implantació de projectes i programes locals que garantisquen la igualtat de gènere, l'ocupació i el suport a l'espírit empresarial de les dones. Com a mesures de preservar la seva independència econòmica i prevenir la violència de gènere, manifestem novament la nostra preocupació per les altes taxes d'ocupació temporal de les dones, que, unit a la destrucció i a la caiguda d'ocupació, adverteixen d'un perillós augment de la bretxa de gènere. Rectifiquem el nostre compromís en el Pacte d'Estat contra la violència de gènere i recordem la necessitat de continuar avançant en el desenvolupament.